Museu de Ceràmica a la Rajoleta, del fang a la rajola, treball posterior a l'aula, educació primària, cicle mitjà. Com es fan les rajoles? Pas a pas. A continuació, farem un repàs dels 5 passos per fer una rajola. Aquests són: 1. Preparem el fang. 2. Donem forma a les rajoles. 3. Posem les rajoles al forn. 4. Decorem les rajoles. 5. Tornem a posar les rajoles al forn. 1. Preparem el fang. Què és el fang? Les rajoles estan fetes de fang. El fang s'obté de la barreja d'aigua i terra. És molt elàstic i modelable. El fang és un material tou. Podem modelar-lo i treballar-lo per donar-li la forma que vulguem. Com és tou, ens permet fer dibuixos i decoracions per fer més bonics els objectes. Fixeu-vos en les imatges i digueu quines d'aquestes coses estan fetes amb fang. Aquest gerro és de fang. Aquestes rajoles són de fang. 2. Donem forma a la rajola. Un cop tenim el fang preparat, cal donar-li forma. Les rajoles poden ser de diferents formes. Fixeu-vos-hi. Quadrades, rodones, rectangulars, amb 6 costats, corbes, formes variades. A continuació, fixeu-vos en aquest grup de rajoles. Quines formes apareixen? Quadrades, rectangulars, quadrades, corbes. 3. Posem les rajoles al forn. Com heu vist, les rajoles estan fetes de fang, però el fang necessita calor per no trencar-se. Així que un cop hem donat forma a les rajoles, cal posar-les en uns forns especials. Aquestes fotografies són dels forns que heu vist a la rajoleta. Recordeu que abans de pintar les rajoles, aquestes s'han de coure al forn. 4. Decorem les rajoles. Les rajoles ens permeten fer molts dibuixos i per això ens ajuden a decorar les cases. Hi ha diferents sistemes per pintar les rajoles. Al Museu de Ceràmica a la Rajoleta vàrem treballar la trepa. Recordeu? La trepa és una plantilla que serveix per pintar un dibuix a la rajola a partir de taques de colors. Pintem una rajola amb el sistema de trepa. 1. Pintem amb la trepa de colors més clars. 2. Posem la trepa que té les taques al costat de les que ja hem pintat. 3. Acabem utilitzant la trepa amb els colors més foscos. 5. Tornem a posar les rajoles al forn. Quan les rajoles ja s'han pintat, cal tornar-les a posar al forn per tal d'aconseguir un acabat brillant i resistent. Aquest és l'últim pas per fer les rajoles. Un cop fora del forn, ja estan preparades per decorar les parets de les cases.